La capella del Santíssim Sacrament és una capella construïda entre 1880 i 1885 sobre l'antiga capella del Sant Crist. Tal com ha arribat a nosaltres, és obra d'una reforma feta als anys 40 i que es va consagrar l'any 1948. La decoració, tant pictòrica com del paviment, gira a l'entorn dels sacraments i concretament de l'Eucaristia. L'Eucaristia com a força redentora de la humanitat, com a aliment que nodreix l'esperit i l'ànima dels cristians i que és fruit del sacrifici. Tot això és el que podem veure tant en el paviment, fet amb teseles de mosaic, fet pel mosaicista Santiago Padrós, pel terrassenc Santiago Padrós, i les pintures que trobem en el mur del presbiteri, a les voltes de creueria i en els carcanyols de les voltes, i que és obra del sabadellenc Ricard Manlet. Totes aquestes pintures giren a l'entorn d'aquesta temàtica que ja he explicat abans. Aquí, per exemple, en el mur darrere, el que trobem és la representació dels 7 sacraments, evidentment amb un protagonisme singular de l'Eucaristia, que està en el centre de la composició. I a banda i banda trobem la resta de sacraments. A la banda de l'Evangeli trobem els altres 3 sacraments i a la banda de l'Epístola 3 més. Els que trobem a la banda dreta, a la meva dreta, són el baptisme, la confirmació i la penitència, mentre que els que trobem al costat de l'Epístola són el matrimoni canònic, l'ordenació sacerdotal i, per últim, l'unció als malalts.